l'oportunitat de jugar als trials i haver pogut aconseguir aquest somni. Jo crec que costa molt estar aquí i costa molt arribar-hi. El sol fet d'arribar-hi no demostra res. A mi em fa molta il·lusió jugar amb vosaltres. Mi corazón es catalán. Mañana es una guerra y soy un warrior. Hem d'anar totes, que no hem de donar una bola per perduda, no hem de llançar cap cop. Hem de disfrutar. Estic convençut que podem fotre la campanada. Sortir a guanyar i que fem història, com diu en Joan. Vam ser a Platja d'Aro, on els passats dies 1 i 2 de març i organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, es va celebrar el Match Catalunya-Irlanda. Us puc assegurar que vam gaudir del millor pitch empat del món. La novena va la vençuda, no? La Challenge Catalunya-Irlanda es juga sota la modalitat Match Play. 4 foursomes, 4 fourballs i 6 individuals. Això fa que hi hagin 16 punts en joc. El dissabte al matí es van jugar els foursomes. En aquesta modalitat, on només juga una bola per parella, al ser una modalitat on els catalans no hi estem acostumats, els irlandesos ens van superar, guanyant 3 de les 4 partides amb els resultats de John Cahill, Darren O'Reilly, 6 i 5, contra Marçal Moré, Marc Garcia. Sean Downs, John Walsh, 3-2 contra Salvador Garangou, Joan Peric. A vegades pateixes més fora que no pas a dintre del camp. Chris Scannell, Sean Harkins, 2-1 contra Daniel Stuart Coleman, Marc Lloret. Els únics que es van salvar van ser en Dani Jiménez i en Jordi Serra, que van aguantar el tirón, van fer verdi en el 18 i van aconseguir el primer punt per Catalunya. En el descans, entre els foursomes i els fourballs, es podia veure que els irlandesos estaven bastant relaxats. Els catalans, al contrari, seguien amb la concentració i espitosos per sortir al camp i tornar a plantar cara. A la tarda, un altre cop, els que no van fallar van ser en Dani Jiménez i en Jordi Serra, que tot i arribar al 18, no van deixar escapar l'oportunitat de guanyar i van tornar a fer verdi, aconseguint un altre punt per Catalunya. Catalunya 2, Irlanda 3. Salvador Garangou i en Joan Peric tampoc van deixar escapar l'oportunitat de la remuntada i van fer verdi en el 17, verdi en el 18, aconseguint el tercer punt per Catalunya. Catalunya 3, Irlanda 3. En els que potser els hi va faltar un xic més d'experiència va ser en Marçal Moré i en Marc Garcia, que tot i arribar fins al 18 empatats no van tenir sort i van perdre el seu punt. Això feia un total de 4-3 per Irlanda. Per sort, encara faltava per acabar la partida dels Warriors, Daniel Stuart Coleman i Marc Lloret, que no van voler arribar fins al 18 i fent espectacle van acabar amb un 3-2 a favor de Catalunya, aconseguint el punt que feia que l'eliminatòria quedés empatada. Hem aconseguit remuntar, no? I estem vis a vis ara, no? I demà es decidirà tot, però espero guanyar. Ha sigut molt emocionant, la veritat. I hem pogut recuperar el 3-1 que ens portaven. La remuntada era un fet. El maig quedava obert per al diumenge al matí. El diumenge al matí, els catalans ben assessorats per en Xavi es van concentrar a les 8 del matí. Van esmorzar a Platja d'Aro. Van revisar el camp, la posició de les banderes i després, seguint el sistema Xavi, tancament en banda, preparar la partida i no fer cas a ningú. Els irlandesos també van revisar el camp. Potser aquest cop, amb l'experiència d'haver-los vist les altres vegades, no se'ls veia tan segurs. A les 10 en punt es va donar la primera sortida. La moneda va tornar a ser cara. De les 9 vegades que es havia llançat la moneda, 9 vegades va sortir cara. Això va fer pensar que tot aniria de cara. El primer en tornar a donar una alegria va ser en Dani Jiménez, que va aconseguir el seu primer punt enfront d'en John Cahill amb un clar 3-2, un altre punt per Catalunya. Catalunya 5, Irlanda 4.
El segon va ser en Joan Peric, que aprofitant que Platja d'Aro és el seu camp i carregat d'il·lusió, es va desfer d'en Darren O'Reilly amb un clar 6-5. Un altre punt per Catalunya, Catalunya 6, Irlanda 4. Fer el que hem fet, doncs bueno, és algo de somni, no es pot descriure d'una altra manera que de somni. El tercer va ser el Warrior Daniel Stuart Coleman, que no va perdre el temps i es va desfer de Geraldine Ward amb un clar 6-5. Un altre punt per Catalunya, Catalunya 7, Irlanda 4. Quart va ser en Marçal, que aquest cop no va fallar. Això va fer que Catalunya es posés a només mig punt d'aconseguir la victòria. Catalunya 8, Irlanda 4. Però, hòstia, hem fet història. En Jordi Serra no va poder aconseguir el seu, ja que a coses del pitch empat, els verdis li van donar l'esquena i va perdre davant d'en Sean Harkins 2-2. Catalunya 8, Irlanda 5. Ens falta mig puntet, tio. Sí? Mig puntet i ja hi farem història. Quedaven en joc Marc Garcia i Marc Lloret. En Marc Garcia un cop més ens va deixar ben clar el gran jugador que pot arribar a ser. Tot i jugar contra en Sean Downs, considerat el millor jugador de pitch empat del segle passat, no es va encongir i el va guanyar amb un clar 3-2. Punt que va fer que Catalunya guanyés per primer cop a Irlanda. Ara no puc descriure, estic molt content i aviam si guanyem, no? Ja hem guanyat. Ja hem guanyat, Hem guanyat el teu punt. En el setè partit, Salvador Garangou perdia enfront del sòlid John Walsh per 3-2. Quedaven en Marc Lloret i en Ray Murphy, potser els millors jugadors de pitch empat del món en aquests moments. Com a cracs i lluitadors que són, van arribar Freki el 18. Els dos estaven per Verdi. El primer en provar-ho va ser en Rai, no el va fer, i en Marc es va poder guardar el seu Verdi per la propera vegada que es tornin a trobar. Catalunya 10, Irlanda 6. Hem necessitat 11 anys i 9 enfrontaments, però al final ho hem aconseguit. No, pues, avui és un dels dies més feliços de la meva vida. Fa potser 9 o 10 anys que estic jugant a la selecció, és la primera vegada que guanyem els irlandesos i això per mi és tot. Motiu de satisfacció, però doble. Guanyar a Irlanda per primera vegada i més a Platja d'Aro. És un dia que esperàvem des de fa anys. En el moment de rebre el guardó, el gran Xavi Pons Domènech va felicitar la família Colomer, propietaris del Pitch Empat Platja d'Aro, per la gran organització de l'event. També va dedicar la victòria a tots aquells jugadors que han passat per la selecció, ja que també gràcies a ells hem pogut arribar fins aquí. Home, molt content. És un objectiu que perseguíem, jo diria, des de l'any 97. O sigui, Irlanda era l'exemple i recordo que se li us vam dir algun dia, potser algun dia podem guanyar aquesta gent que juga tan bé. Doncs mira, aquest dia doncs, ha sigut aquí a Platja d'Aro. La feina d'aquest triomf jo crec que concretament es deu molt en els jugadors i en el seleccionador, en el Xavi. Doncs Jordi, estic molt content, però molt content. I a més per ells. Tu després de tant de temps de poder-se guanyar, què passa? Avui com et sents? Hòstia, em sento molt bé, tu. Han sortit com tenien que sortir. Ja la gent s'ha tret la por dels irlandesos i ara són ells que han de dir ojo que venen els catalans. Ho has aconseguit, Xavi. Gràcies, Joan Jordi. Des de tot Pitch Empat felicitem a tots els jugadors i en especial a en Xavi Pons Domènech, perquè per fi ho hem aconseguit. Des de Platja d'Aro, per tot Pitch Empat. What I am is what you wanted me